L'Institut Marta Estrada de Granollers es convertirà en un punt de donació de sang el proper 12 de desembre de 4 a 8 de la tarda. Els alumnes dels dos grups de tercer d'ESO ho estan preparant tot per aconseguir 60 donants. Aquestes últimes setmanes ens hem anat posant per comissions per treballar el nostre projecte de donació de sang que es farà aquest 12 de desembre de 4 a 8. Tot plegat amb treball en grup a través de 4 comissions. Una és comunicació i des d'aquesta comissió el que hem fet és atendre els mitjans de comunicació i fer les cartes per enviar a totes les associacions perquè s'assabentin del nostre projecte. Després hi ha una altra comissió que és la de la decoració, que ens hem, bueno, han fet doncs, tota la decoració que podem veure per les classes, les fotos que són aquestes. Després hi ha una altra comissió que és la de difusió i aquesta el que ha fet són les pancartes i el cartell perquè així la gent sàpiga que hi ha una donació i que els hi faci més il·lusió venir i tenir i complir el nostre objectiu. I després per últim és la de coordinació, doncs, que s'han treballat per fer doncs, que els horaris i tot això i perquè tot surti molt bé. Amb aquesta excusa els alumnes treballen diferents matèries a l'escola. Són des de llengües, hem preparat la carta i doncs des d'anglès el logo i l'eslògan, des de bio i biologia i geologia, doncs hem estat així preparant el cartell que fa, o sigui, el mural que farem i doncs també per on entra la sang, què passa després i doncs ho estem preparant una mica per arribar a la donació amb informació, que tinguem informació sobre el que estem fent. Aquest projecte està orientat bàsicament per cobrir la part de serveis socials que han de fer els alumnes. Hi ha una matèria que tenen a tercer d'ESO que són 10 hores de serveis socials, han de fer serveis a la comunitat. Llavors ja ho fem amb aquest projecte, engloba aquestes hores, aquest és l'objectiu així principal, però també doncs, que ells es sensibilitzin sobre un tema que els hi toca. No? Qui vulgui ja pot reservar plaça per la donació a través del web donaciodesang.gencat.cat.